Gravem amb 5, 4... Qui va ser primer? El Pare Noel? Igual caganer. Això està clar. Jo sóc primer, perquè l'home no és home sense cagar. Home, jo aquí, Pol, discreparia, perquè jo crec que aquella barba blanca d'aquell home que està allà amb els seus rens és abans. És el pes del temps, la barba blanca. No sé. I tu què opines? Jo penso, entre Jesús i Déu, qui va ser primer? L'home, home tant home, i la dona què? Top Plus, bon dia! Tu què dius, Eli? I què era l'altre? I la dona què? Papa Noel, Miquel, els Reis Mags, nen.